Viva Palestina, Palestina libre. Viva Palestina, Palestina libre, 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 libre Palestina, libre, libre. Mira, doncs fem uns pins, arracades, enganxet, clauers, també de ganxet, i anem recaudant per fer donacions. Podria penjar. Es necessita diners i recolzament, no?, per a portar totes les activitats per endavant o enviar diners a Palestina, no? Diners a Palestina o a la flotilla. És que la manera de sobreviure de Palestina és a través de donacions directes al poble palestí mitjançant transferències bancàries o PayPal, que és l'únic mètode que tenen de poder comprar els aliments. Doncs totes les classes de manualitat, tota aquesta ajuda va directament destinada al poble palestí.